més guais són les vocals. Amb la boca oberta es fan ideals per cantar. Primer la A, atractiva és la A. Següent ens dius A. Després la E, explosiva E. Si et sorprèn dius E. Les lletres més guais, quines són? Les vocals. Com es fan? Per què són? Per cantar. A, E, I, O, U. Ara canta tu. Ara canta tu. Ara canta tu. Ara la I, impressionant la I. Molt feliç dius I. Anem amb la O, oportuna O. Si és molt gran dius O. Oh! Acabem amb la U, l'única U. Si has guanyat dius U. Les lletres més guais, quines són?